d'això. Però millor, millor, millor que estiguis aquí. Estigues aquí al meu costat amb mi, perquè m'ajudaràs en molts moments. Per exemple, ara vull que, per començar, m'ajudis a rebre el primer convidat de la història de divendres. És un referent per tots els que ens dediquem a la comunicació, però per sobre de tot és un amic, i de fet, si jo estic aquí avui, no sé si és gràcies o per culpa seva. Ara ho esbrinarem. És un gran honor que la primera persona que s'assegui al nostre sofà sigui el Carles Francino! Què tal, guapo? Carles, sisplau. Vull fer una cosa? Ah, atenció, un moment. Vull fer una cosa? Atenció. Ai. Home! Que maco. Hòstia, el Pere. Home, el regidor. El Pere és un... és que és indispensable, el Pere, per fer qualsevol programa, i per això tots estem encantats de tenir el Pere darrere de la càmera. Vostès no el poden veure, però els que estem aquí davant... Hi ha moltes persones al darrere. Moltes. Molt importants. Però el Pere és la nostra connexió amb el que hi ha darrere, i això és molt important. Carles, seu al sofà, home. Gràcies. Mira, tu primer. Et toca aquí. Tu et toca aquest cantó d'aquí. Sí? Jo em posaré a la cadira. Perfecte, molt bé. És la primera vegada que ens asseiem a la taula, que ens asseiem al sofà... Tot és la primera vegada, ja ho veus, eh? Que bé. A veure... Doncs anirà de puta mare, home. Sí o no? Sí, home, sí. Tu ho veus bé, això? Jo deia al començament que estigui jo especialment aquí és gràcies o culpa teva, ho explicarem a l'audiència, i és que quan el Carles Francino va marxar de fer informatius a TV3, va deixar el Telenotícies, doncs a la redacció d'informatius li vam fer una festa, doncs, privada, diguéssim, no? I en aquella festa, doncs, va passar una cosa, i és que jo vaig ser el presentador d'aquella festa. Amb tots els companys, doncs, en fi, vaig posar-me dalt de l'escenari, vaig agafar el micro i vaig fer de presentador. La qüestió és que fent de presentador en aquella festa, doncs, en fi, vaig deixar veure, doncs, que podia fer més coses que presentar el Telenotícies o que podia tenir un altre registre. Això va quedar com en l'imaginari col·lectiu i des de llavors tothom em diu, home, tu podries fer alguna altra cosa, tu podries fer alguna altra cosa. Doncs ha arribat el dia, 4 anys després, de fer una altra cosa, i això és el que faig. I per tant, doncs, en aquest origen, Carles, també hi ets tu. Sí, però el protagonista principal ets tu, perquè aquell dia va ser una cosa que de vegades a la tele es pot perdre una miqueta, a la ràdio no tant, a la tele segurament més, que és mostrar-te com ets. I tu ets una persona extraordinària i per això vas tenir l'ànim i el coratge d'estar al capdavant d'aquell escenari amb tantes emocions i tantes coses. I per tant, com que la tele ho faràs exactament igual, sortir una miqueta d'aquest corset, dels informatius, a vegades notícies sèries i tal, ja ho intentem que no sigui feixuc, però de vegades no ho aconseguim. I el Javi és com més, com el veieu. I, per tant, cada tarda seràs per ells. Seràs per ells. Carles. Podem... Digues. És que, esclar, tanta amistat, no?, amb en Xavi... Podem fer un pla dels ulls d'en Xavi? El tenim emocionat una mica, Xavi. No, home, una miqueta, home. Digues la veritat. No, però és que estic recordant moments que realment van ser, com deia el Carles, molt emocionants. I, en fi, doncs... A mi el que fa gràcia és que, clar, estem fent un programa de televisió, ens estan veient molts milers de persones, i diuen, una festa privada de què? Com era aquesta festa? No era com les del Barça, no. Bé, però els telespectadors segur que es pregunten, escolta'm, ja que sou televisió, mostreu imatges d'aquesta festa. No n'hi ha. No n'hi ha, afortunadament. Però sí que és veritat. Afortunadament. No, sí, afortunadament, de debò. Bé, aprofitant una miqueta que estem amb això de les llagrimetes i de l'emoció i tot això, a mi m'agradaria treure o parlar de dos moments importants a la vostra vida, de tots dos com a presentadors dels informatius. Un d'aquests moments que, no ens enganyem, als telespectadors ens agrada una miqueta quan marxa un presentador d'informatiu, veure-li aquella cara que la veu se li esquerda una miqueta, hi ha aquella emoció, sí o no? Per què no recordem el comiat d'en Carles Francino? És morbós, l'espertall. Sí, no, és clar que ho té, això. Té un punt morbós. S'ha notat molt? Té un punt morbós. Sí. No. Va. Veiem. Com va anar aquest comiat? Va. Avui em permetran un palet més llarg que aquest comiat habitual, perquè he pensat i penso encara que els periodistes han de tenir un protagonisme que no vagi mai més enllà d'explicar les coses que passen al món de la forma més honesta i professional possible. Però seria estrany que després d'11 anys i mig, i em consideraria, a més, un maleducat, en què vostès m'han permès entrar cada dia a casa seva, no m'acomiadés de vostès. Vostès, els ciutadans, amb la seva consciència crítica, amb la seva exigència democràtica, amb la seva fidelitat, són el principal actiu d'aquesta casa. Les persones passem, anem a fer altres projectes professionals, però Televisió de Catalunya continua, i que continuï també per molts anys. Ha sigut un honor. Gràcies per la seva atenció i molt bona nit. Sí. Ho he vist... Això ho he vist només dues vegades. Al cap de 3 mesos
de marxar de la tele. A la festa, i un cop que m'ho va ensenyar el meu fill. No ho he tornat a veure mai més. Hi ha com una miqueta de dubte quan dius els anys que has treballat als informatius. Sembla com si dubtessis una mica. No, això ser... ho portaves escrit o no? No. És que no se l'ha portat tot escrit a la tele. Ni a la ràdio ni a la vida. Has de deixar que les coses flueixin i en un moment com aquest, pues el que et surti en aquell moment. Jo tenia por, de fer una miqueta l'ensa, però mira, encara vaig aguantar... Estàs satisfet, ara que han passat uns anys del que vas dir en aquell moment? Estic molt satisfet de tornar un dia aquí i poder abraçar el Pere i a vosaltres i la gent que m'he trobat a l'entrada i saber que un projecte col·lectiu com és Televisió de Catalunya, jo hi vaig aportar un granet de sorra. I que ara, quan torno, els companys de feina o la gent en general m'ho reconeix. Des de la discrepància que vam tenir en ocasions, però des de la voluntat entre tots de fer-ho el millor possible, a mi el que em dóna alegria és això. Aquest moment celebro no haver-me derrumbat. Perquè dir que em feia molta por. No és fàcil, no és fàcil aquest moment, no és fàcil. Però el record és molt bo. I com es va despedir en Coral? Clar, era el juliol, potser molts telespectadors estaven de vacances, no van seguir aquell comiat amb llàgrima, sense llàgrima. Mirin com va ser, mirin. Jo no vaig veure. Dilluns torna Núria Soler i, per tant, és tot per part meva. I avui aquesta frase té un sentit especial i em deixaran que els expliqui per què. Demà farà 12 anys que em vaig asseure darrere de la taula del Telenotícies i des d'aquí he intentat sempre mostrar-los al món de la manera més exacta possible. Avui és l'últim dia que ho faig. Jo els dic adéu, però els serveis informatius d'aquesta casa continuen treballant amb aquest mateix compromís, perquè és la redacció de TV3 la que dona força als telenotícies i no als periodistes que en un moment o altre hem tingut la responsabilitat i el privilegi de fer-los arribar la informació. Deixo la taula del Telenotícies per afrontar un altre projecte professional a TV3. Si fins ara hem dinat plegats, espero que a partir del setembre puguem berenar junts. Gràcies per la seva atenció al llarg de tots aquests anys i a reveure. Home, aquí al final em va anar pujant com una cosa. Es trenca una miqueta final, la veu, no? Sí. Clar, ara segurament també hi haurà algun telespectador que diu, home, només els estàs llapant. Treus sí, tot és que clar, ens està fent una mica de vergonya. No va així. Ara hem preparat una miqueta el terreny perquè ara el que voldria comprovar és l'originalitat. No sé de quin presentador. Hi ha algú que falla, hi ha algú que s'ha copiat de l'altre. Per què no combinem aquests dos comiats i a veure què ens surt? Així de dolent he sigut. Miri. Avui em permetran un palet més llarg que aquest comiat habitual. I em deixaran que els expliqui per què. Demà farà 12 anys que em vaig asseure darrere de la taula del Telenotícies. En què vostès m'han permès entrar cada dia a casa seva. I des d'aquí he intentat sempre mostrar-los al món de la forma més honesta i professional possible. Avui és l'últim dia que ho faig. Però Televisió de Catalunya continua. Perquè és la redacció de TV3 la que dona força als Telenotícies. Les persones passem, anem a fer altres projectes professionals. Gràcies per la seva atenció. Gràcies per la seva atenció i molt bona nit. I a reveure. Passa aquí, no? Està molt bé. Collonut. Home, escolta, això està ben dit o no? El que hem dit està ben dit o no? Està molt ben dit, però també hi ha algú que es pot preguntar si hi ha una plantilla informatius per fer els comiats. No hi és. No hi és, però... Vaja, jo no soc l'entrevistat en aquest programa, o sigui, avui estem fent una excepció, Però sí que és veritat, això, no? Jo crec que tant el Carles com jo sentíem això, no? Que havíem sigut una part de tot un equip, és el que deia abans, no? No veiem els que estan darrere de les càmeres. Un informatiu, com els de TV3, no es pot fer amb un presentador sol, això està claríssim. L'ha de fer tot un equip, i un equip que és boníssim perquè el producte sigui boníssim. El presentador l'únic que fa és acabar defensant en pantalla el que han fet tots els altres. Que parla bé aquest noi, aquest aplaudiment. Home, només faltaria. Prou d'aplaudiment. Bé, escolta'm, que surti i xavi que tenim públic. A mi m'agrada molt, Xavi. A mi m'agrada molt, m'agrada molt reivindicar aquests moments, aprofitar-los, de fet, per reivindicar això que deia el Xavi Coral, no? És a dir, aquests comiats que hem fet nosaltres i que la gent ha vist perquè ha sortit en pantalla, els ha fet molta altra gent que ha passat per la tele i avui no hi és, no? O que ha passat per la ràdio o per on sigui, no? I els mitjans de comunicació, per la manera de ser que són en si mateixos, projecten tot cap a una persona, unes poques persones, no? Però al darrere n'hi ha moltíssimes, no? I la redacció d'informatius de TV3, que és un col·lectiu de professionals, hi ha molts anys d'experiència, que està sotmesa i que ha estat sotmesa a les pressions pròpies de la política, de l'economia, de la cultura, de la crisi, ara, etcètera, etcètera, és una redacció que es mereix un respecte, que ha lluitat per la dignitat professional d'aquest mitjà i que representa aquest país d'una forma esplèndida. Sembla un mítin, això, eh? No ho dic convençut, de debò. No, però vaja. A mi, jo crec que, a més, ho aconsegueix pràcticament cada dia. Escolteu...
Hi ha un tema important, Xavi. Això és un homenatge, no? Sí, sí, sí. No, no, és que jo... Superem aquest moment ja, per tant. Superem aquest moment, però m'heu de permetre el tema de que tots els telespectadors, tot això ja ho han vist, que m'esteu ensenyant coses que s'han vist. Sí, però després d'aquests comiats, què passava darrere les càmeres? Ara faré de Bernat Soler fer la retransmissió del futbol.